Per què perdo el temps aquí amb tu? Som. Vols dir que no volies venir a Florida per poder nedar i veure noies guapes? No és això, però em fa l'efecte que no m'ho passo gaire bé. Doncs mira, jo sí. El que has de fer és aprendre a relaxar-te una mica més, germanet gran. A veure, mira aquest cos. Sembles un glob de llet i et falla la respiració. Has passat massa temps tancat a la teva habitació. Això crea hàbits insans i et podries tornar sec. Ai, això sí que és perdre el temps. Prepararé la maleta i me'n torno a casa. Hiroshi, estàs com una cabra. Hiroshi. L'Hiroshi és hora, oi que ets tu? Ei, Misaki! No pot ser que siguis tu. Doncs el soc. Superzona. Pareu aquest soroll infernal. Jo, el mundialment famós professor Amagi, he recorregut mig món per concentrar-me en els meus pensaments i no els puc ni sentir. I què diantre en sap la gent d'aquí, del programa especial? És un sacrilegi triar un lloc com el Cap Kennedy per fer-hi un concert d'un tocat de l'ala. Què passarà si aquest preciós transbordador espacial es malmet? Què hi fas, a Cap Kennedy? Doncs he vingut pels meus estudis. I ell? Què estudia el teu germà petit? Demà actua l'Amy Lynn al concert internacional d'ídols. Ostres, qui podria faltar a una actuació com aquesta? Home, jo he vingut a estudiar. I què vols que hi faci si jo sóc normal? Jo també ho sóc. I vostè per què ha vingut, senyor Misaki? Doncs jo he vingut a revisar els programes especials. De fet, el nou Cap Kennedy té les millors instal·lacions. Sap què he sentit dir? Que el programa especial de la NASA només escollirà un pilot. Exacte, però la finalitat d'aquesta selecció és fer un spot preliminar. Que bé, segur que vostè és un dels millors. Gràcies, Nozomu. Miraré de fer-me mereixedor de la teva confiança. Per cert, per què no ha vingut la Mirai? Va dir que era una bestiesa gastar tants diners per venir fins aquí. Senyores i senyors, Molt propi de la els Mirai. recordem que poden trobar les nostres millors ofertes a la segona planta. I ara, aquest miserable grapat de diners per tota la feina que he fet avui? Oh, que maco! Quedaria també al costat del senyor Misaki si el duia jo. Oh, canviaré la resta. Escolta, què és això que he sentit dir d'un tal Capità Tòquio que apareix i desapareix? En saps alguna cosa, tu? Per què et sembla que n'he de saber res? No, mira. Escolta, Hiroshi, què seràs a Tòquio la setmana que ve? És que et voldria demanar un petit favor. Ah, sí? Podem quedar algun dia, doncs? Mira, haig d'anar al laboratori SIC de Kyoto i hi ha una cosa que em preocupa una mica. Per això pensava que si ens podíem trobar abans, podríem... I, esclar, cap problema. Et deuré un favor. Continua sent una meravella. Sí, senyor, aquest transbordador era el millor de la seva classe durant l'era del tren bala. Saps què? Quan et veig, sempre penso en els vells temps. Sí, esclar. L'època d'estudiants. Professor! Vam tenir sort de poder estudiar amb un gran savi com el professor Amaki. Sí, tens raó. I ara, si pogués arribar a ser un dels membres del programa especial sota la direcció del professor Amagi, seria una manera perfecta de retre-li homenatge. Sí, tens raó. Hiroshi, escolta, que no saps dir res més? Bé, em sap molt de greu, però me n'he d'anar, nois. Ja? Sí, me n'haig d'anar. Però ens tornarem a trobar, oi? A reveure, nois. El senyor Misaki és un paio genial. Ja ho entenc que li agradi tant a la Mirai, oi, germanet? Ah, sí, és veritat. Molt bé,
De moment, poseu allà. Afanyeu-vos. El grup de rèpliques ja hi és. Gràcies, Jennifer, això és tot. És el meu deure afegir aquest preciós transbordador a la meva col·lecció. I a la vegada engegar a rodar aquest concert intrínsecament estúpid. Genial, 2 ocells d'un sol tret. Em sembla que ho fa expressament. Ens tocarà l'última fila si no ens afanyem. No ho entenc. Què fa? Quanta estona s'hi ha d'estar un al lavabo? M'ha dit que tombés a l'esquerra. Ostres, això tampoc és el lavabo. Allà, ha de ser això. M'he tornat a equivocar. Estic desesperat i he de posar una mica d'imaginació. Ai! Què? Estic fent pipí al transbordador espacial. On eres? A l'espai exterior? Si fa o no fa... Escolta, no ha vingut en Kaoru? Ei, guaita quanta gent! Sí, els tenim tots davant a la fila. Ei, mira! És el professor Amagi! Hiroshi! Senyor Amagi! Ei, hola! Hola, caram, quina sorpresa, Osora. Bon dia, que ha vingut a veure la Emilyn? No m'interessa per la meva col·lecció. Li interessa més el transbordador espacial, oi? Sí, fillet, sí. La forma està bé i el disseny també. Però val a dir que estic impressionat sobretot per la rusticitat dels seus motors principals de llançament. Com a tecnòleg, entenc perfectament que una màquina com aquesta capturi el seu interès, professor. Capturi, sí. Però, professor, aquest transbordador només és una maqueta. El de veritat el tenen guardat. Trobo que una simple rèplica no té cap valor. És rar l'home que coneix el valor de la veritat i té la saviesa de descobrir-la. O l'estupidesa. Perdoneu, faig tard. Hola, Misaki. No et cau la cara de vergonya de deixar penjat el teu germà? Sí, em sap molt de greu. No esperava trobar-lo aquí, professor Amagi. On he vist aquesta figura no fa gaire, però no és un dels meus hobbies catalogar tipus de cossos humans. On va ser? No pot ser. No pot ser. Què passa, professor? Professor? No res, una cosa que acabo de recordar, no és res. M'heu de perdonar. Aquests músculs. És en Kaoru Misaki. Deu ser en Moldiver. És extraordinari. Te trauré el meu parany, també. I així mataré 3 pardals d'un tret. Em sembla que el professor ja ha tornat. Deu cansar molt, això de viatjar contínuament. Sí, però que bé per tu, Jennifer. De fet, tu pots viatjar i veure la Emilyn. I tu què? Que no vas anar al concurs de Fórmula 1? El concurs? Quin avorriment. Almenys has estat en algun lloc. Sí, tens tota la raó. No hi ha dret. Per culpa teva ara som al final de la cua. Tu no saps els problemes que tenim els grans. Ah,
Oh, mare de Déu, mireu quina cua! Oh, senyor Misaki! Ostres, trobo que em queda molt bé. Sort que me l'he comprat. Qui pot ser, ara? Digui? Oh, no. Hola, bon dia, Mirai. Es pot saber què vols? Déu meu senyor, on vas tan mudada? És molt d'hora, Mirai. Que has quedat amb algú. Podria ser, oi? Mira, penjo. Saps des d'on truco en aquest moment? Per mi com si és des de la lluna. Ah, quin sentit de l'humor tan deliciós que tens. Doncs mira, sóc al concert internacional d'ídols d'Amèrica. Ara m'hauria de caure el telèfon de la impressió? No t'agradaria saber amb qui he anat? Ah, la veritat, tant me fa. Ah, que no el veus, maca? És darrere meu, el meu gran amor. És el senyor... Exacte, és el meu senyor Misaki. Ni t'hi acostis, sents? No deus pensar que el senyor Misaki i jo som aquí per pura casualitat? Ho tenies planejat? M'agradaria moltíssim fer-te creure que ho teníem tot planejat, però mira, no sóc prou dolenta per dir-te mentides. Puc tornar a respirar? Llàstima, perquè de fet jo sóc aquí amb ell i tu estàs molt lluny. Pot passar gairebé tot. Estic molt lluny de casa, a la vella i romàntica Florida, amb un home que no té nòvia. Vés a saber, potser tornarem casats. No em sap greu de xerrar tant quan sé molt bé que tens coses importants per fer. Que et diverteixis al Japó. No! Oh, no me'n sé venir que em passi això! Ah! Quina coincidència, el germà gran de la Mirai. Oi que tu ets l'amiga de la Mirai? Soc la Mau Shirasa. Ah, vaja, el senyor Misaki. Feia temps que no ens vèiem. O sigui que en Misaki també ha anat a Florida. Sabia que havia d'haver-hi anat amb l'Hiroshi i els altres. Oh, què faig ara? La Mao és capaç de fer qualsevol cosa i jo no hi seré per impedir-ho. Encara que agafés un avió ara mateix, no hi arribaria a temps. Oh, perdona, menut. Perdó. Té, agafa't. Sí. Una light. Gràcies. Mireu, l'Amy Lynn surt en escena en aquest moment. Els efectes especials són molt bons, oi que sí? Que no t'adones del que passa aquí, burro? Vols dir que la maqueta del transbordador porta combustible? Passa alguna cosa als circuits. Eh? El transbordador espacial ja és del professor Meshinger. Si vols ajudar l'Amy Lynn, has de convertir-te'n en Moldaiva. Converteix-t'hi, Misaki. Jo sóc en Misaki. Què? On dia aquest home és el capità Tòquio? Ah! O sigui que eres tu! Has sigut molt valent de mantenir-ho en secret durant tant de temps mentre combaties el crim.
No l'era. Vull dir que no el sóc. No sé què s'empatolla, aquella. Quin esdeveniment! En directe i per tot el món, la identitat del capità Tòquio és a punt de ser revelada. Afanya de transformar-te, Kaoru Misaki. Et pensaves que podries evitar per sempre que jo et detectés? Sí, si no la noia morirà. És evident que aquí hi ha una confusió. Capità Tòquio! Mostra'ns qui ets realment i salva la nostra Amy! Jo només sóc així. Ei, vigila, noi! Ho sento. Perdó. Ets meu, Mei Shingal! Metamorfosa! Què passa? Mirai! De debò és capaç de fer-ho, això, la Mao? No pas si jo ho puc evitar. No ho utilitzeu per motius personals. I qui ho sabrà? És una emergència. Sí, una emergència personal. Metamorfosa! Oh, el meu vestit nou! No me'n recordava. I tan maca que anava. Permetràs que aquest crim es divulgui? T'ordeno que et transformis! Per què m'ho feu, això? Oh, faci-ho per mi, senyor Misaki. Ai, ja n'hi ha prou! Compleix les meves ordres! Deixar que aquesta pobra noia sigui sacrificada per culpa de la teva arrogància. No, jo no. Transforma't, idiota! Què passa? Impossible! Aleluia! El capità Tòquio ha arribat amb un gran estil per alegrar-nos la banyada. Ja us ho deia, que jo no l'era. Qui és el capità Tòquio? Ostres, ja hi he tornat! Oh! Moldiver! Que em sents? Mirai! Hiroshi! Em sap molt de greu. Estalvia't les disculpes, ara. Mira amunt. El transbordador espacial? Sí, enfoca la cabina del pilot. L'Amy Lin! Deu formar part del pla ignominiós del professor... Ja ho sé. Isabel! Sistema de transferència d'intrusió preparat. Transferiu a la Jennifer l'ala propulsada. Comença fixació de dades enregistrades d'en Moldiver. Rebut! És inútil. És massa lent. Ja t'he dit abans que ajustis la velocitat al paràmetre i volis. No pot ser una mica més amable, Hiroshi? Aquesta cosa es mou massa de pressa i triga a frenar. Perquè tens poc control. Que ets pesat! Digue'm una cosa, com puc fer que em vagi a mida? A mi què m'expliques? El vas programar tu? No pots? Per començar, el teu programa és confús, normal en un amateur. Ah, sí? Mira això. No, espera't un moment! Mirai! Això està més bé. Una gran millora. Ara això em permetrà fer pràcticament tot el que vulgui fent goig.
estaràs molt més segura. Ara ho veuràs. Quan s'ha canviat per aquesta destructora capa llarga? Preparat el recull de dades sobre la força d'atac i de defensa d'en Moldiver. Jennifer, continua. Rebut. No saps fer res més, ai? Oh! La capacitat d'absorció de cops d'en Moldiver és del 200%. Oh! Ni en Moldiver pot resistir les altes temperatures de l'interior del motor. Hauràs de fer-ho una mica millor. Caram, de què és fet aquesta? Pel que fa a la pregunta sobre el vestit exterior d'en Moldiver, és el producte d'un autèntic geni. Ha estat construït per un procés molecular i està controlat per la unitat molècula gram. Res de l'univers no el pot danyar, sigui quina sigui la seva forma. I ara que ja estic escalfada... Perfecte! Ai, Isabel, treu-me'n aquí! Em pagaràs aquest ultratge! T'esborraré! Molt bé, a veure què ets capaç de fer contra el satèl·lit làser. Què és això? No em fa cap gràcia. No me'l trenquis! Magnífic! No el puc fer baixar sencer. Oh, el meu transbordador destruït, la meva preciosa presa. Mala guanyada. Amb això s'acaba la nostra estratègia. Mala guanyada. Ha salvat l'Amy. Sí, visca! Molt bé. Ho has fet molt bé, Mirai! Hiroshi, com és que tothom es pensava que el senyor Misaki era en Moldiver abans que jo arribés? Dona, en Moldiver va ser dissenyat perquè tingués uns músculs semblants als d'en Kaoru. Què? Com esteu? Jo sempre he admirat el cos d'en Kaoru. Aneu en compte. Sí, tinc molta enveja del cos d'en Kaoru. Vaja. Ens pot dir unes paraules, senyoreta? Per què no diu res? Digues alguna cosa. Mirai! Mirai, ei, on vas? Aquesta noia s'assembla a la meva germana. I ara, Nozomu, la Mirai és a Tòquio, no te'n recordes? A més, la Mirai no té els pits tan ben fets ni de ventres. No n'has de fer res dels meus pits. No siguis tan espavilada. Mirai, em pensava que eres a Tòquio. Acabo de baixar de l'avió. Un moment, tu eres... Tot d'una he tingut ganes de veure el concert dels ídols. Mirai, sembla el vestit que portava l'Amy Lynn. Algú ha vist l'Hiroshi? Ha desaparegut. Ah, sí? Deu córrer per aquí la vora. Mirai, vine! Mirai!
Ha suprimit la transformació i no em sent! No! Ei, que algú em torni la roba, sisplau!正直だから